ciutat d'Amposta ha celebrat la 7a edició del Food Truck Festival. Durant tot el cap de setmana, la capital del Montsià ha acollit 16 food trucks, parades de cerveses tradicionals, vins de la Terra Alta i del Priorat i, com a novetat, exposicions de cotxes antics o motos Harley Davidson. Segons l'alcalde Adam Tomàs, tot un cap de setmana que referma la ciutat d'Amposta com a pionera en la implementació de la cultura dels food trucks a les Terres de l'Ebre. Oferim menjar, beguda, música, no? Al final socialització, i estem molt satisfets. Amposta ha sigut una ciutat pionera en obrir el que són els food trucks a les Terres de l'Ebre fa al voltant de 8 anys, i jo crec que això ja està consolidat. Vam començar tímidament en un dia, ara fem un cap de setmana. 5 bandes de música s'han encarregat de dinamitzar el cap de setmana, que ha estat ple de food trucks amb una àmplia varietat d'oferta. És el cas de Germán, de l'Humali Gelateria Artesanal, o d'Albert, de Thai Food Caravan. Bueno, es para pasar una tarde bastante variada, porque también hay paraditas de cerveza artesana, hay coches antiguos, coches deportivos, paraditas... Bueno, está bien, es para pasar una buena tarde. Fideus d'arròs, que és el pad thai, el satay, que són pinxos de pollastre marinats amb llet de coco i amb salsa de cacauet, que també fa ella. El curri, que és en aquest cas és el curri verd, amb verduretes, pot ser amb pollastre, pot ser també amb llagostí, i altres varietats. Tant els restauradors com l'organització han destacat el bon temps, que els ha respectat gran part del cap de setmana.